Doncs estem al quart curs presencial de Multiplica, de l'Escola del Consum Conscient, que és un projecte especialitzat en la capacitació professional per a la promoció i comunicació del consum conscient, i estem a la 11a sessió. Estem, com a cada sessió, visitant projectes. De fet, en aquesta sessió visitem molts, perquè ja han estat en l'Economat Social del barri de Sants i ja han estat també en el Lluc Hernández explicant-nos l'habitatge cooperatiu de la Borda, que per qui ens estigui veient des de YouTube es pot veure en un altre vídeo. I ara arribem al segon projecte que ens presentarà el Lluc, que és l'espai veïnal comunitari de Can Batlló. Gràcies, Toni. Hola, doncs, bona tarda, soc el Lluc. Jo formo part de la cooperativa d'arquitectes de la Col, una cooperativa que estem ubicats aquí al barri de Sants des del 2009, mirant d'ajudar i aportar en tots aquells projectes de transformació que s'estan duent a terme des del barri, des de la nostra perspectiva o des de la nostra manera de fer i l'ofici de l'arquitectura. Ara estem aquí al recinte de Can Batlló, us explico una miqueta de context històric, per si no ho coneixeu, de què és i com s'ha anat transformant en els darrers anys. Estan passant moltíssimes coses, està justament en un moment en què la transformació és cada cop més real i més viva. I de fet, els projectes que estem visitant avui, tant el de la Borda com el de Còpolis que visitarem a continuació, són fruit justament d'aquest espai i d'aquesta reivindicació històrica veïnal de Can Batlló. Alguna havíeu estat ja, coneixeu el procés, sí? Us serà repetitiu. Em podeu corregir, diguéssim, si veieu que hi ha alguna cosa que no encaixa. Bé, diguéssim que per fer-ho ràpid i fàcil ens situem en un dels recintes fabrils històrics de la ciutat de Barcelona, del segle XIX, una indústria tèxtil en el seu moment, una indústria de les més grosses en extensió. Per fer-vos una idea, el perímetre que a dia d'avui ja està molt desdibuixat d'aquesta fàbrica, d'aquest recinte, era des d'aquell carrer d'allà, si el resseguim, tot el que és el perímetre, passant per la Borda, que hem anat fins allà. L'altre límit és just l'edifici que estem veient al fons, i quan baixem aquest carrer veurem que el límit urbà que hi ha en l'altra banda és la Gran Via, la Gran Via de les Corts Catalanes, per tant aquell era l'altre límit. Per tant és un complex ampli, gros, on la dinamització econòmica que això va suposar pel barri és important. Vull dir que va ser un motor econòmic en el seu moment que es va notar. Tant és així que en el moment de la fàbrica fins i tot es van crear les guarderies dintre de la pròpia fàbrica per donar servei als treballadors i que poguessin tal. També hi havia altres espais com perquè els treballadors poguessin fer ús de tot el complex, etcètera, i tal qual. A nivell de resum, el procés fabril va haver un moment en què va deixar de tenir la importància que tenia, Can Batlló va deixar de tenir el tèxtil com a eix principal, i el que va fer la propietat en aquest sentit va ser començar a fragmentar les naus i cedir-les a trossets perquè diversos agents entressin i desenvolupessin activitats de manyà, d'automòbils, del que fos, a dintre del recinte. És a dir, que es va reconvertir la fàbrica inicial del tèxtil a petites naus d'oficis, s'anomenava la ciutat d'oficis, en el qual expliquen que just per aquella entrada d'allà, que és l'entrada de la Constitució 19 per on s'accedia a la fàbrica, tu podries venir amb una idea muntal i amb tots els industrials que trobaves aquí dintre podies sortir amb la idea feta, construïda, ja fos un cotxe, ja fos el que sigui, perquè aquí et podies trobar una immensitat de gent treballant amb oficis molt diversos. En l'actualitat, ara ja ens n'anem més a èpoques més recents, el 1976 s'estableix un planejament metropolità a Barcelona en el que estableix que tot aquest recinte de Can Batlló
hauria de deixar de ser un recinte industrial per acabar esdevenint un espai d'equipament i espai verd pel barri de la Bordeta, un barri amb molta densificació i amb molta manca d'equipament municipal o equipament per les persones, no? Llavors això s'estableix sobre un paper, aquest planejament municipal, que diu això, doncs que aquí hi haurà un gran parc, aquí hi haurà uns grans equipaments, unes escoles, un CAP, etc. No? Però això no succeeix. Vale? En els anys posteriors, anys 80, anys 90, tot això segueix estant cada cop més debilitat, cada cop amb menys empreses, cada cop amb menys activitat, i no s'està duent a terme, no s'està executant aquell planejament que estava dient que allò havia de ser un espai obert i de més. En tot això es comença a constituir aquí al barri, un barri amb molta història i articulació a través de l'associacionisme i l'articulació veïnal, una plataforma de reivindicació d'aquest Can Batlló, no? Can Batlló és pel barri. Llavors aquesta plataforma, amb els seus alts i baixos, comença a caminar, comença a fer les seves reivindicacions i és cap a l'any 2000 que aquesta plataforma comença a agafar més importància fins al punt en què és capaç de fer un ultimàtum a l'administració pública dient-li que si l'11 de juny del 2011 no han entrat, perquè això heu d'entendre que estava tot perimetrat, un barri megadens amb necessitats reals i tot un espai veïnal, tot un espai de recinte tancat. No? Diu, si l'11 de juny del 2011 l'administració no ha començat a cedir aquests espais o a les obres o el que sigui, com a veïns entrarem i ens farem nostra una cosa que ja ha de ser nostra. No? Fa aquest ultimàtum a l'Ajuntament i l'11 de juny això passa. Carrers plens al voltant amb una única direcció, que era aquesta porta d'aquí, per poder entrar i recuperar la primera nau, el bloc 11. Vale? Va ser així, però és que 2 dies abans l'Ajuntament va poder moure i el que havia de ser una ocupació il·legal va acabar sent una ocupació, però legal, perquè va poder fer una cessió en aquesta plataforma d'aquest primer espai. Per tant, tot el veïnat va poder entrar aquí dintre a governar i a gestionar una primera nau ja cedida per l'Ajuntament. Davant d'aquesta situació el que es va fer va ser constituir una plataforma veïnal i es va transformar en una assemblea de veïns i veïnes per gestionar aquest espai de manera comunitari i autogestionat, una assemblea que agrupava veïns i veïnes que tinguessin interès en repensar i transformar el conjunt de Can Batlló, no només una nau sinó tot el conjunt, i aquest procés va ser un procés molt enriquidor on van sortir moltes línies i va servir com a diagnosi de dir, davant d'aquesta realitat anem a pensar quines mancances tenim com a barri i quines línies volem mirar d'impulsar. I aquí va sortir, per exemple, el tema de s'ha d'impulsar des del recinte de Can Batlló la línia de l'habitatge, s'ha de repensar, això a la llarga serà un problema, etc. Estem parlant del 2011. La realitat és que aquesta línia d'habitatge l'estem veient reflectida ara en projectes com el de la Borda, Sotrac, Campriu, que tornen, que surten d'aquí, fan el seu procés i tenen lloc i cabuda en el mateix recinte. Surten eixos com la cultura, com el tema de l'oci i de més, es constitueix, es formalitza una biblioteca popular, un auditori per acollir concerts, acollir actes, tot amb gestió veïnal, estem parlant, autogestió 100%. Eix de l'educació, també hi ha tot un projecte darrere a nivell educatiu, com pensem l'educació, no només l'educació formalitzada, arreglada i pública, sinó en aquest cas també tenim les companyes d'Arcàdia, que tenen un projecte d'escola llibertària des d'un posicionament anarquista, de dir com podem incorporar també aquesta educació en l'eix de Can Batlló. L'eix de la promoció econòmica, en aquest sentit és l'embrió del que veurem després de Coòpolis, d'aquest Ateneu cooperatiu, d'aquest espai de divulgació i formació i de promoció de l'economia social i solidària i del cooperativisme. Al final és com fem que això sigui un altre cop un motor econòmic com ho havia sigut abans,
doncs això, educació, habitatge, promoció econòmica, oci, cultura. Tot això són els eixos principals que s'estableixen a través d'aquest procés participat en els primers anys i després s'acaba convertint en la realitat en petits projectes també d'ocupació i de tal, la necessitat de formalitzar una fusteria, un espai d'eines, un taller de cervesa artesana, un espai d'arts, d'impremta col·lectiva. Els horts que heu vist venint fins aquí, aquells horts és un projecte comunitari també que està dintre d'aquesta assemblea de Can Batlló. I al final és això, la recuperació d'un patrimoni municipal que passa a estar gestionat a nivell veïnal. Diguéssim que aquí el que fa l'Ajuntament és cedir la infraestructura, però la gestió no s'hi posa. És l'Assemblea Soberana. És remarcable que tot aquest procés, a part de funcionar i de caminar i de més, hi va haver un moment important a nivell de formalització de tot plegat, que és quan l'Ajuntament decideix regularitzar tot això i, a través d'un programa que es diu Patrimoni Ciutadà, formalitzar la cessió, la concessió de tot aquest patrimoni cap a la plataforma de l'Associació de Can Batlló. Per tant, a dia d'avui ja es compta amb un document que reconeix que hi ha un agent, que és aquesta associació, i que hi ha una realitat, uns edificis, i el que fa aquest document és unir aquestes dues coses i vincular-les. L'Ajuntament es compromet a cedir aquests espais, no sé quantos, i l'associació es compromet a gestionar-los i a donar-li l'ús, etc. Estem parlant de tot aquest espai d'aquí, totes aquestes naus d'aquí, i girant al carrer fins a arribar gairebé al que veiem aquí. El punt vermell és on estem, tots aquests numerets fins al 20 i seguint el 20 cap avall és tot el que està formalitzat i cedit a aquesta plataforma. Després, és veritat que Can Batlló té altres espais, té altres naus, però que aquestes no estan cedides a l'entitat veïnal, sinó que ja tenen adjudicades, diguéssim, un projecte concret. Hi ha una escola, un institut-escola previst en una de les naus que hi ha allà. El futur d'Ecòpolis, que ara us ho explicaré, també té una nau futura que està en rehabilitació. També hi ha l'escola d'audiovisuals i de més que ja està en ús en una de les naus que es va rehabilitar. És a dir, que tot allò que... I la nau central, que és el gran paquet, és la incògnita a dia d'avui, perquè són més de 18.000 metres quadrats, que aquesta encara no té un ús definit ni té unes obres previstes per fer. Està tancada. I està ocupada parcialment, perquè hi ha espais en els que des de l'Associació de Can Batlló i projectes com el d'Ecòpolis hem entrat per fer-hi un ús temporal. Fins que tot això no es decideixi i desencalli, almenys podeu utilitzar-la de manera temporal. Ho has fet expressament de venir aquí a l'11 de juny, o no? És molt dramàtic, és molt pel·liculero, que sí? Però si això va passar i tota la gent baixant per aquí i tal, i entrant al bloc 11. És aquest. Ara compta amb un petit bar, amb un espai de trobada, el que deia un auditori, un rocòdrom, unes sales de reunions a dalt, i la biblioteca a la part posterior. Va ser la primera cosa que es va reformar, rehabilitar, i sempre des del treball dels veïns i veïnes. Sí que hi havia algunes vegades ajudes econòmiques per part, sobretot de districte, per poder costejar el que és la rehabilitació, perquè tot costa diners, però sí que és veritat que tot ha sigut en base al treball activista de veïns i veïnes. Tot això està documentat? Sí, pots trobar molta informació, sí. Can Batlló, procés veïnal, plataforma de Can Batlló, i així pots veure. De fet, nosaltres també, com a col·lectiu, com a la COL, hem participat molt en els seus inicis, en la recuperació d'aquests espais, sobretot d'idear i replantejar aquestes idees, no? I això com encaixa en una realitat. Aquí nosaltres podem acompanyar en aquest procés, no? I és que volem una biblioteca, com ha de ser? Seiem, posem-nos-hi, treballem-ho plegats, no? Aquí és on també nosaltres ens hi vam vincular des d'un bon... Quan parlem de... Hem d'ubicar no sé quants projectes,
com seria la millor manera o com ens podeu ajudar o com podem fer plegats plasmar aquesta voluntat a una realitat més física, no? És aquí on nosaltres ens hi posàvem. A part de ser part i de participar activament en el procés de Can Batlló, en els seus inicis. Ara potser ja no hi estem tant, perquè també estem més en aquests projectes que han anat sortint. Però sí. Doncs sí, Anem a veure... ho deixem aquí i anem a Coòpolis, que és la tercera visita en el Lluc, la quarta d'avui. Aquell edifici d'allà, el que treu el cap a la cantonada esquerra, vale? És el que serà la futura seu de Coòpolis. El bloc 4. El bloc 4. No el del final de tot, que té la teulada aquella així, el d'abans aquell. Vale? És un edifici que està en obres, vale? Que té previst finalitzar les obres a final d'aquest any, més o menys. Vale? Que estan finançant Generalitat i Ajuntament. Sí. Ajuntament. Ajuntament, més aviat. És un edifici propietat d'Ajuntament. Les obres les està costejant l'Ajuntament i ara s'està treballant en implementar els serveis i aquí sí que segurament tant el programa d'Ateneus Cooperatius com l'Ajuntament estan buscant fórmules. I aquí... Però això ja ens introdueix en visita a Coòpolis, no? Visita a Coòpolis, anem a veure el previ a poder arribar a aquella nau d'allà. Vale?